La Bella i la Bèstia. Hi havia una vegada una xiqueta que s'anomenava Bella i era fallera major de la falla El Mocador. Bella era molt guapa i molt simpàtica. Tenia el cabell negre i els ulls grans i oscurs. El seu president era Bèstia, que al principi era un poquet malhumorat i no li agradava agafar del braç Bella en els passacarrers. Un dia a la falla havien de fer una paella i no hi havia ningú que la fera perquè tots estaven ocupats. Bèstia va proposar fer ell la paella i tots els fallers, Bella i Closa, estaven molt contents amb Bèstia. Des d'aquest dia en el qual Bèstia va fer la paella i van gaudir-ne tots, ell comença a ser més simpàtic i a voler agafar Bella del braç en els passacarrers. Conte contat, conte acabat.